agradat molt, aquest plató. Trobo que us ha quedat una mar de maco. Gràcies. Sí, molt bé. Vinga, què ens portes? Bueno, doncs Vull mira, notícies fresques, divertides i entretingudes. ja saps que porto les notícies que em ve de gust portar. Doncs som-hi, Mira, començarem als Estats Units. un país com un altre. Sí, sí, començarem, per exemple, a Milwaukee. Wisconsin, Milwaukee, Wisconsin. Sí. Com ho saps, això? perquè ho posa el guió. Ah, és veritat, això. Bé, doncs, a Milwaukee, Wisconsin, Sí. el senyor Walendowski, Hombre, i tant. Walendowski, Què li va passar? el senyor Walendowski es va enfadar amb la seva talla gespa. Bueno, a vegades passen aquestes Ah, coses. l'home es veu que va sortir a tallar la gespa del seu jardí i aquella màquina va dir, doncs no vull funcionar. I què va fer, va? Què va fer? Mira, Sorprèn-me. es veu que havia pres unes copes de més i no va tenir millor idea que agafar l'escopeta i dedicar-se a disparar amb la seva Molt talla bé, i gespa. suposo que així no la va arreglar, no? No, no la va arreglar, és més. Quan va arribar la policia va tenir la brillant idea Sí. de dir, aquest tallagespa és meu i faig amb ell el que vull. Ja. Home, mira, doncs jo en coneixia un que amb un gat va dir exactament el mateix. El què? Que el gat és meu i me'l... quan vull. Bueno, sí, No què més havia- tens? no- Va, no va, havia va, sentit mai. deixem-ho, que Què no... més tinc, què més tinc? que no Aviam, vull allò- deixa'm mirar això. Oh, què més tinc? Aquesta t'agradarà, aquesta t'agradarà. Mira, fora, apa, ho veig Molt sense bé. guió. Aquesta t'agradarà. Mira, aquesta ens anirem una Jo mica també, més... fora guió. Ara volem guió, home. Una mica més a prop. Vinga, Ens anirem posem-nos còmodes. a Granada. Apa. Coneixes Granada? Conec Granada, bonica població del Doncs- sur... Del sur? Del sur, espanyol. de la península, exacte. Estic còmode. Doncs mira, a Granada, un home, no sé el seu nom, però igual, un home. te'l podria dir, eh? Sí, però no Bueno, tenim però no cal, exacte. Doncs aquest home va entrar en un, aviam, com t'ho diria, una casa de cites, Un puti, vaja. sí, un puti, es pot Un dir? bordell, perdó, bordell, un bordell. Doncs va entrar en una sala d'aquestes que les senyores et parlen de tu i fumen, Ahà. i no va dir, tanqueu la porta. Va treure una pistola, la va posar allà a sobre... No la pistola, no. No, un revòlver. Val, un val, revòlver. val, val, val. Va treure el revòlver i va dir, esta noche aquí manda mi polla. Collons, així ho va fer? Així, bueno, jo he vist el vídeo al YouTube i així ho he vist. Collons. El tio va tancar el local i va dir, aquí no surt ningú, vinga, poseu rondes. Aquí... Home, doncs mira tu, si a mi si em conviden ja faríem fet, eh? Que et tanquin allà dintre, vinguin les càmeres, et vegi la teva dona i els teus pares i explica-ho. També és veritat, perquè l'excusa de dir que has entrat allà per trucar per telèfon no val. Ah, i doncs... Perquè m'ho han explicat, eh? Jo ara no mateix no sabré dir-t'ho per què, però no, aquesta excusa no. Amics, no val. Bueno, vols saber com va acabar això? Sí. Doncs mira, Per com exemple. no, com a Amèrica van venir els de l'FBI, aquí la nostra estimada Guàrdia Civil. Aquí una salutació. Exacte, des d'aquí una salutació també a la Guàrdia Civil. Todo por la pàtria. Sí. Doncs això, van fer, el que va fer, va arribar a la Guàrdia Civil i van poder sortir tots Tots fora. fora, però va costar, va costar aquell home allà. Tenim alguna més o no? Sí. Te'n recordes o no? I tant, Tens si seguida. me'n recordo, i tant. Ets un Tenim coses per parlar de Déu, de Déu. De Déu, no, home, no, Déu tio. nostre Ara Senyor. estàvem molt bé, molt tranquils aquí, no em vinguis a parlar de Déu ara. No, tanta policia, tanta violència, al final també una notícia més tranquil·leta. Bueno, va, què li passa a Déu? Con la iglesia hemos topado. Sí, mira, ves, doncs a Itàlia, a Itàlia han decidit que si la muntanya no va a Mahoma, Mahoma se'n va a la muntanya. Era així? O no? Bueno, més o menys, va, tranquil, És home. que sense guió ja saps, ja no sé si és Mahoma el que anava a la muntanya o la muntanya el que anava a Mahoma. Total. Déu, Mahoma... Total, que hem ple mes d'estiu, les esglésies buides, Home, clar, doncs sí, sense normal. aire Tot i que si condicionat. està fresquet, les esglésies. No et pensis en aquesta calor, eh? No ho sé, perquè no hi vaig. Bueno, total, les esglésies buides, que han decidit els mossens. Sí. Cony, ens n'anem a la platja on hi hagi les vacances. Pam, i no em diguis més, ja ho sé. Fan com els xinos aquests que hi ha a la platja que diuen masaje, masaje. Doncs van, confessió, 5 euros, confessió, 5 euros. Doncs no, però quasi. Ui, Doncs no, però quasi. hauria estat molt bé, eh? El que fan Des és... d'aquí llenço una proposta als capellans i monges, vagin a la platja, masaje 5 euros, no, confessió de 5 euros, ja està, perdó. Alguna cosa més? No, ja està, perdó, Ja és la no- teva secció, és la teva secció. No, ara ja no sé per on anava. Que no fan d'allò, què han fet? Exacte, han fet com, diguéssim, els ferians. Els ferians, què fan els ferians? Inflen Ferians aquella... de fires, no? Els ferians de fires. les fires. Vale, seguim. Firenaires, doncs. Firenaires. Els firenaires el que fan és muntar uns xiringuitos aquells que bufen, inflen un castell allà enmig de la platja perquè hi juguin els nens, no? I han muntat un Han muntat una església, tu. inflable, T'ho juro. impressionant. T'ho No juro. m'ho puc creure. De veritat. I funciona o no?
van tenir un petit problema. Ai, No van poder calcular. No sé per què no m'ho imaginava. Va bufar una mica de tramuntana Home! i l'església va sortir volant. No em diguis més. T'ho prometo. Vull dir, no han pogut estrenar... Vull dir, 2 misses i l'església a fora. Josep Anton, m'ho estic passant molt bé, però em sembla que hauríem d'anar acabant. Alguna cosa més? Bueno, jo també, abans de marxar, m'agradaria parlar d'una altra cosa. O sigui, m'agradaria... Però ràpid, presentar, perquè... sí, és un instant només. M'agradaria presentar el vídeo de la setmana. El vídeo de la setmana, que és el que... Doncs allà tens la teva càmera. El vídeo de la setmana, avui el que trobareu és un noi de la universitat de... Bueno, una universitat de Nova York, ara no em facis dir quina, però Nova York. Estat? Nova York. Sap tot, eh? Doncs a l'estat de Nova York, aquest noi el que va decidir és disfressar-se de mascota. No és una mascota qualsevol, però ha tingut molt d'èxit. Mireu-la.